on anem. Benvinguts a la voz joven de l'IES La Vall de Segó. Seran 20 minuts d'actualitat i reflexió de la mà de joves que volen expressar el que pensem. Esteu preparats? De fam i contravent són les nostres partides. El pas indiferent ens fa seguir en peu per tota... Fa només una setmana, el 17 de maig, vam celebrar el Dia contra l'Homofòbia. I properament, en aproximadament un mes, el 28 de juny, celebrarem el Dia de l'Orgull LGTB. Sabeu per què existeixen aquests dies? Quina importància té la seva celebració? El que és clar és que són una prova de la diversitat social que existeix. Però això què vol dir? Tranquils i tranquil·les, oients, perquè si no ho sabíeu, us ho expliquem a continuació. Avui, Ismail, Andrea, Jenny i Paula venen amb les piles ben carregades per poder explicar-nos aquestes coses i moltes més. Comencem! Bueno, bien, antes de empezar este podcast, cabe decir y entender el término diversidad sexual, es decir, lo que significa. Y la diversidad sexual básicamente es el conjunto de identidades de género, orientaciones sexuales, etc. Un mundo bien grande. Bueno, según la RAE, diversidad es variedad, desemejanza, diferencia, abundancia, etc. Y por la parte sexual, perteneciente o relativo a lo sexual. Así que, cuando hablamos de diversidad sexual, hablamos dentro de un ámbito sexual. El que ha dit el meu company Ismail és cert, però cal donar més detalls sobre els conceptes bàsics de la diversitat sexual. De primer vaig a parlar sobre el sexe biològic, que és el qual, quan tu naixes, el que t'assignen. Si eres xic, tens pene, i si eres xica, tens vagina. Però ara vaig a parlar sobre un concepte que és totalment el contrari, que trata sobre la identitat de gènere, la qual és com tu te sentisses per dins teua. Identitat de gènere de dona, n'hi ha diversos tipus, ¿vale? La identitat de gènere de dona és si te sentisses com una dona, la identitat de gènere d'home és com si te sentisses un home, i la identitat de gènere no binària és que no te sentisses ningú dels dos. Per altra banda, tenim l'expressió de gènere, que és com l'expressió que tens o l'actitud. Normalment s'associa al masculí o al femení, però també pots tindre una expressió andrògina. Això vol dir que ni tens expressions femenines ni masculines. A part, tenim l'orientació sexual, que és una cosa totalment diferent a l'expressió de gènere, que és el que a tu t'agrada. Per exemple, si tu ets gay, t'agraden els xics i ets xic. I si t'agraden les xiques i eres xica, eres lesbiana. També n'hi ha molts tipus d'orientacions sexuals, com bisexuals, asexuals, pansexuals i molts més. Bien, dentro de las orientaciones sexuales, que hay muchísimos más tipos, pero los que había hecho mi compañera Paula, que eran los principales, pero dentro de este tema tenemos también los tipos de relaciones sexuales, que podrían ser relaciones abiertas, el swinger, el llamado swinger, o el poliamor, que dentro del poliamor sí que hay bastantes tipos ahí. La relación abierta sería una persona que decide tener varias parejas al mismo tiempo. El swinger sería un intercambio de parejas. Y dentro del poliamor, el poliamor serían relaciones sexoafectivas entre un grupo de personas. Dentro del grupo de poliamor tenemos el llamado unicornio, que es una persona bisexual que entra dentro de una pareja y está en esa relación y se excita tanto en los dos integrantes de la pareja. Luego tenemos el llamado acuerdo de fluidos, que son, por ejemplo, un grupo de 5 personas que mantienen un acuerdo y mantienen relaciones sexuales dentro de ese acuerdo, no se puede salir de ese acuerdo. Y luego tenemos la llamada, es un poquito aparte, pero es la llamada cocrianza, que es, por ejemplo, una mujer que entra en una relación con hijos y actúa como una segunda madre de esos hijos. Pertenecería a esa familia. Bueno, voy a comentar otro tema aparte que es muy importante y sería el tema de la transexualidad y el transgénero, que mucha gente piensa que es lo mismo, pero no. Hay una breve diferencia y es que transgénero es una persona que se siente a género opuesto al que se le asignaba al nacer, pero no siente deseo ni para hormonarse ni para operarse. En cuanto a una persona transexual es lo mismo, se cambia de género, pero sí que siente deseo a operarse, se hormona, se cambia físicamente y todo lo que quiera. Bien, ahora en la actualidad, lo que habían hablado antes, tenemos unos días, unas celebraciones donde se celebran el orgullo LGTBIQ+, actualmente lo tenemos.
Pero ¿siempre ha existido este día? O sea, ¿desde cuándo que se creó? Bueno, yo principalmente pienso que las personas homosexuales existen desde siempre. Lo que pasa es que en cada época o siglo el tema era tratado de maneras diferentes. Es más, en la antigua Grecia los términos homosexual y heterosexual no existían, es decir, que había libertad sexual. Dependiendo de las épocas, las relaciones homosexuales estaban normalizadas o no. En épocas, por ejemplo, del cristianismo o después de la Revolución Francesa, no estaban bien vistas estas relaciones. Es más, se llegó a considerar ser una enfermedad. También se castigaban a las relaciones homosexuales masculinas y el ser homosexual era un crimen. Habían persecuciones y durante la época del nazismo llevaban a los hombres homosexuales a campos de concentración o incluso los llevaban detenidos. Pero ¿qué pasaba con las mujeres? ¿Qué pasaba con las relaciones entre mujeres homosexuales? Pues que en ninguna época o en casi ninguna eran bien vistas, no estaban normalizadas o no se aceptaba. Bueno, hablando de esto me gustaría hablar sobre los disturbios de Stonewall, que como bien sabemos el 28 de junio, como había dicho antes Cristina, es el día que se celebra el Día del Orgullo LGBT. Pero ¿desde cuándo se celebra? Desde 1969. Si os pongo un contexto, lo que pasaba es que antes, si pertenecías al colectivo LGBT y querías vivir tu sexualidad libremente, tenías que hacerlo mediante fiestas clandestinas. Pero, ¿qué pasaba? La policía hacía redada y si veían que tu manera de vestir no coincidía con tu carnet, te llevaban preso. Y bueno, ese día lo que pasó es que en un club llamado Stonewall, en Nueva York, una mujer transexual tomó la iniciativa e hizo que las personas del bar resistieran. Y ahí es cuando pasó lo de los disturbios de Stonewall, que duraron horas. Varias personas quedaron heridas y muchas detenidas. Y desde ese día empezaron las manifestaciones, las protestas y los movimientos contra la LGBT-fobia. Y ya de ahí, el año siguiente, hicieron una gran manifestación, que eran en el 1970, conmemorando a las personas que se llevaron detenidas i herides. Superinteressant, Jenny, el que estaves contant, perquè acabes de contar un poc l'origen de per què és el dia 28, el dia que es celebra el dia de l'orgull LGTBI com Q+, com dia abans Ismail, no? Però creieu que aquesta celebració és realment necessària? Perquè si ho plantegem d'aquesta manera, què opineu de que no existeix un dia per celebrar la heterosexualitat? ¿Debería de existir? ¿No debería de existir? Bueno, básicamente este día no se celebra por una simple fiesta de vamos a celebrar que soy homosexual. Pues no, se celebra por el simple hecho para normalizar el colectivo LGTBIQ+, ya que mucha gente, por la homofobia, lo ve, está muy mal vista, lo ve súper mal y hay muchísima discriminación, tanto en la actualidad como en la antigüedad. O sea, se celebra básicamente para normalizarlo y para darle visibilidad al colectivo. Y por eso, y el hecho del día heterosexual no creo que sea necesario porque las personas heterosexuales no sufren discriminación. Bueno, sí que existe la heterofobia, pero hay un muy bajo, un porcentaje súper bajo en todo el mundo de heterofobia y en cuanto a homofobia, el porcentaje está súper alto en todo el mundo. Jo penso que aquest dia és important, ja que l'època d'abans era un crimen voler a les persones que tenien el mateix sexe que tu. Com ha dit la meva companya Jenny antes en el fet històric de Stonewall, jo penso que des d'aquest entonces se hauria de celebrar ja per el simple fet de que tots que estiguin en el col·lectiu de LGTBIQ+, tinguen respecte d'altres persones, aunque tu no estigues dins d'aquest col·lectiu. Jo penso que aquestes persones haurien de mereixer un respecte cara a part de tots. Jo crec que tot el món hauria de ser lliure per a voldre a qui tu sentisques i d'expressar els teus sentiments. Aleshores jo crec que és molt important aquest dia. Yo, bueno, es que más bien como han dicho todos mis compañeros, pienso que es importante ya que la heterosexualidad siempre ha sido normalizada y la homosexualidad la han ido tratando, dependiendo de la época, de maneras diferentes y la mayoría no estaban ni aceptado ni normalizado y estaban como maltratando.
Bueno, pero actualmente no es fácil tratar este tema, aunque cada vez sea más visible y se esté normalizando. Todavía existe la homofobia, la bifobia, la transfobia, todas las fobias en general. También existe el bullying actualmente, las críticas, los insultos, la intolerancia al colectivo LGTBIQ+, y esto a la mayoría de las personas les lleva al pensamiento del suicidio. O sea, muchas personas del colectivo que sufren bullying constantemente todos los días les lleva al pensamiento del suicidio porque ya no pueden con sus vidas. O sea, prefieren antes morirse a seguir escuchando esas críticas porque es muy fuerte. Mucha gente no lo sabe, pero es que realmente es muy fuerte. Porque es muy fuerte. También, más en el tema adolescente, mucha gente le cuesta salir del armario por eso. Muchas otras personas viven su sexualidad súper libremente, no les cuesta nada salir del armario, pero es que eso depende de la persona y depende de la situación. Si estás en un entorno muy cerrado, pues te cuesta bastante y es muy triste, la verdad. También porque no se sienten còmodos o... De fet, avui parlava amb la vicedirectora en relació al que estàs dient, de que de vegades sofreixen bullying o pot ser inclús insults, i em contava la vicedirectora que baix al centre tenim un banc d'aquestos de madera que hi ha, i està pintat amb la bandera LGTBIQ+, i bé, doncs no se senta molta gent, i avui he descobert per què, perquè m'ha contat que quan algú es senta en aquest banc, si algú passa per davant i veu que algú està sentat en aquest banc, reben insults com maricón de mierda. I això passa en aquest centre, vull dir, no estem anant a Florida, ni ens estem anant a Madrid, ni a Barcelona, vull dir, estem parlant d'aquest centre. I estem parlant d'un centre on realment estem parlant de forma molt oberta sobre aquestes temàtiques, i és un banc, simplement per sentar-te en aquest banc hi ha gent que ha arribat a rebre aquest insult. Vull dir que és per a reflexionar com a mínim sobre aquest tema en l'actualitat y dentro de la nuestra localidad o población. Claro, Cristina, yo por experiencia lo he visto siempre, o sea, muchos compañeros alumnos que se sientan en esos bancos reciben insultos de otros de tipo maricón o lo que sea. Yo no veo por qué sea necesario decir esos comentarios porque es un simple banco y si le han puesto esa decoración es para normalizar el colectivo y sea más visible, que para eso es el objetivo. Pero bueno, yo creo que todo esto es por la educación, básicamente, por la educación que se viene de casa desde muy pequeños, porque si tú educas a un niño pequeño de una forma, va a crecer con ese pensamiento. Ya vendría aquí dentro del ámbito familiar, ya que hay familias de que educan, no aceptan el colectivo, son homófobos, y educan a sus hijos tipo para que crezcan heterosexuales, ya me entendéis. El típico niño que tiene que salir heterosexual y todo esto. Hace falta aceptación y hablar más de este tema en casa, aunque no se ha aceptado y eso, pero yo creo que es bastante importante, básicamente. Clar, no? I sí, n'hi ha notícies no, d'actualitat que realment mostren les dues cares de la moneda. Un poc la mala acceptació i altres l'acceptació, vull dir, i no sols en Espanya, no sols en la nostra localitat, en la nostra comunitat, sinó també arreu del món. I crec que portàveu preparades algunes de les notícies per dur-nos així l'actualitat o les notícies més recents relacionades amb aquest tema. Ara jo vos vaig a parlar d'una notícia d'una xica trans que es diu Lia Thomas. Ella és nedadora i juga en l'equip femení. El passat 17 de març va guanyar el primer premi en una competició i varen estar molt en contra d'ella, dient que no era just, que no competia en igualtat i que estava per davant del rest dels rivals. Perquè aquesta xica resulta que, com tu bé has dit, era transsexual, no simplement transgènere, i per tant actualment era una xica, però prèviament era un xic. Aleshores la seva fisiologia i anatomia era masculina i per tant podia estar en desavantatge sobre les seues la resta de competidores que eren femenines, però bé, realment és un avanç, encara que queda molt per treballar i possiblement també legalitzar alguns aspectes per a regular aquest tipus de competició. Però molt interessant aquesta notícia sobre la transfòbia i la transsexualitat. La meva notícia tracta sobre un personatge públic, el qual és influencer i tiktoker, anomenat Nainda Rechi, que actualment s'ha canviat de gènere i s'ha canviat a dona. Es diu Nainda Rechi i la meva opinió sobre aquesta notícia és que ho fa per el simple fet de burlar-se del col·lectiu LGTBIQ+ fòbia i també per el fet
de les dones, que diu que la seva, que s'ha canviat de gènere per el simple fet de que, pues que les dones tenim més drets que els homes i ell pues, s'ha canviat de gènere per això. I jo penso que hauria de respectar més a aquest col·lectiu, ja que pues, és un personatge públic i ho veu molta gent i pues, hauria de donar més visibilitat. Aleshores, en aquest cas estem veient que sí, que s'està fent ús de la normativa de la possible poder ser transgènere i poder canviar aquest gènere, però no ho està fent per un convenciment totalment personal i perquè ho crega, simplement perquè verbalitza que les dones tenen més drets i com que tenen més drets i la llei està així, ho aprofita. Aleshores sí, està visibilitzant aquesta temàtica, un poc mediàtica, però crec que està donant un concepte o una informació molt errònia del que comporta. Però bé, també és una notícia relacionada amb aquesta temàtica. Bueno, mi noticia comenta sobre una ley que ha estado aceptada recientemente en Florida, más conocida como Don't Say Gay. Y bueno, esta noticia trata sobre que en Florida actualmente esta ley trata de que no se puede hablar de nada de diversidad, de cosas sexuales en los colegios, en las aulas. Y yo ante esto opino que debemos tratar de una manera normal el comentar, el hablar tanto en amigos como en colegios, tanto en base educativa, este tema, ya que es algo importante en el que creo que desde chicos tenemos que saber que estamos libremente a sentir atracción, gustos hacia diversas personas. Exacte, perquè al final depèn de la nostra fisiologia i dins de la nostra característica com a humans. Realment, si aquesta llei estiguera així, nosaltres portaríem 3 podcasts en el que haguem pogut rebre algun tipus de crítica o ens haguem pogut denunciar per tot el que estem fent i per l'educació que estem rebent sobre sexualidad. Y aparte de los gustos, también creo que tenemos que saber que cada uno se puede sentir como quiera, o sea, siendo de un sexo y sintiéndote del contrario o cualquier cosa. És a dir, que l'orientació sexual o la teva identitat sexual no va a determinar si eres bona persona, si eres mala persona o altres característiques de la teva vida. És a dir, és un complement més. Bueno, otra noticia que quería añadir es la muerte de un joven chico homosexual que fue asesinado aquí en España. Pues bueno, la víctima se llama Samuel Luis Muñiz, un joven chico de 24 años que vivía en La Coruña, en Galicia, y era homosexual básicamente, y fue asesinado el 3 de julio de 2021. Recibió una gran paliza una noche en un barrio, en la esquina de un barrio, en la puerta de una discoteca, por 7 personas. Y pues eso, le dieron tal paliza que lo dejaron sin respiración, inconsciente, llevándolo a la muerte. Lo mataron, le dieron la paliza a gritos de maricón de mierda, vete al infierno, pues básicamente por el hecho de ser homosexual y lo odiaban básicamente. Está claro que esos chicos eran súper homófobos y no lo soportaban ver ni de vista. O sea, ya la homofobia no llega a críticas verbales, puede llegar, como estamos viendo, hasta la muerte. O sea, no sé por qué hay tanto odio, o sea, un odio bastante grande. I la veritat és que el que estàs dient, Ismail, és que és cert. Com creus que podria això regular-se? Vull dir, perquè sí que n'hi ha altres països, com ara després que Paula ens explicarà, que tenen lleis que regulen un poc l'homosexualitat o com s'ha de gestionar. Però com se gestiona a l'agressor? Perquè estem gestionant mitjançant lleis la persona que és homosexual o que té una orientació sexual determinada, que no siga heterosexual. Inclús en penes de mort o presó. Pero al agresor, ¿se está regulando de alguna manera? Bueno, pues básicamente todo se basa en la educación, porque al agresor no le importa nada y es difícil de educar ya cuando tiene una cierta edad. Estos chicos, por ejemplo, que lo mataron, tendrían 20 y pico años, casi 30, y pues ya a esa edad es difícil educarlos y hacerles comprender de que ser homosexual no es nada malo. Sí que pueden entender un poco, pero ya se han llegado hasta el punto de matar, vuelta atrás no hay. En cambio, como he dicho antes, si es un niño pequeño y lo educas desde pequeño, va a crecer bien y con un pensamiento bueno. Eso. Sí, és a dir, que és important que hi hagi una educació sexual, Eso. que és el que estem parlant, que seria un poc en contra de la notícia que abans parlàvem de Florida. Crec que el que hem comentat és tot molt interessant, com ja portem tot el podcast, que crec que estem donant una gran quantitat d'informació,
i hem portat informació a nivell nacional, a nivell estatal, en diferents àmbits, a favor, en contra, i diferents notícies mediàtiques. Però també hem portat una notícia un poc més internacional, com a Florida. Per tant, vos plantege, teniu idea de com es gestiona aquesta diversitat sexual a altres països? Ocorre igual que en Espanya? Espanya està ben posicionada pel que podríem dir, és a dir, encara que tenim aquestes situacions un poc més complexes i un poc desagradables en alguns moments, som dels pitjors països que hi ha actualment al món, estem més desenvolupats en aquest sentit. Pues jo vos vaig a parlar de l'actualitat. Ser homosexual és delit en 72 països, pena de mort en 8 països, 14 països cadena perpètua, 57 països fins 14 anys de presó. Per exemple, en Uganda és il·legal ser homosexual, amb pena de càrcel, inclús es varen plantejar la pena de mort. És a dir, hi ha una diversitat prou interessant on estem veient que hi ha països amb prou llibertat, països lleugerament amb llibertat, no? On no et maten però tanquen a la presó, i països on directament poden arribar a matar-te, el qual és un poc per poder fer una reflexió del que hi ha en altres llocs del món, que no simplement hem de parlar d'Espanya. La societat finalment som tots. Crec que potser podem anar fent un tancament d'aquest podcast, perquè crec que hi ha molta informació i m'agradaria saber un poc més la vostra perspectiva d'aquest tema. Encara que m'heu donat molta informació i moltes opinions, m'agradaria saber com ho viviu vosaltres, dia a dia, en el vostre centre, en el vostre entorn, en la vostra família. I també si heu canviat un poc de perspectiva en el que penseu ara respecte al que pensàveu farà un mes abans de començar a investigar sobre d'aquest tema. És a dir, quina és la perspectiva adolescent? Teniu referents a les xarxes socials o propers a la vostra vida? Des del meu punt de vista, n'hi ha molta gent prop meua que perteneix al col·lectiu, per exemple, en classe, en l'institut o en la família. N'hi ha gent bisexual, transexual, gais, i en les xarxes socials jo crec que s'obreixen molt i diuen el que sentixen, i això pues, crec que a la gent que perteneix al col·lectiu i lo té dins, pues, jo crec que l'ajudarà a sacar. Molt bé, és a dir, que estàs dient que en el mateix centre podem trobar diferents perspectives, com has dit, vull dir, alumnes que estan sofrint una transició de transgènere, tenim alumnes amb diferents orientacions sexuals, bisexualitat, homosexualitat i, òbviament, heterosexuals també en tenim, vull dir, tot el ventall de possibilitats. Però creieu que els adolescents són tolerants? Hi ha tolerància dins del centre amb els estudiants? Com se veu la diversitat amb els vostres ulls o amb les vostres experiències personals? A ver, yo desde mi punto de vista veo la diversidad como un tema bastante cerrado, que no se habla mucho y pues bueno, esto provoca que mucha gente del colectivo les cueste salir más del armario. En mi instituto, por ejemplo, hay un poco de homofobia de todos los tipos y hay gente que no puede vivir libremente su sexualidad. Doncs sí, tens molta raó. I potser amb tot el que estem treballant nosaltres des de dins de l'aula i també el que es parla des de fora, hi ha un poc més d'educació sexual, aquests estigmes o aquests tabús puguen anar trencant-se i puguen anar millorant-se aquesta situació. Però bé, em sembla supercuriós i interessant que teniu els ulls posats en aquesta realitat i que veieu que al centre es veuen les diferents diversitats que també són un exemple de la resta de la societat. Pues agradaria afegir alguna cosa més, Jenny o Andrea? El que jo pense sobre aquest tema és que bàsicament que cada un siga lliure de voler a qui vull voldre, que no passa res perquè sigues una xica i t'agraden les xiques o sigues un xic i t'agraden els xics o estigues dins del col·lectiu LGTBIQ+, que no hi ha ningú problema, que pot ser que tingueu por a obrir-se als pares, familiars, companys, pot ser, però no passa res. Jo penso que al fin i al cabo vos van entendre i vos van apoyar i pues res més. I que actualment es viu tot molt millor que en generacions anteriors. Sí, per sí. tant, podem pensar que el futur va ser molt millor. Anem en el camí de la millora. Jenny, ¿podrías decirnos alguna cosa? Yo pienso lo mismo que Andrea. Es algo que ya hay que normalizarlo al 100% porque es que es normal, son nuestros gustos. Quieras o no, nos tenemos que tener respeto unos a otros
Y con la educación también, es empezar desde cero porque así para el futuro va mejor. Exacte, és que també estem dient que en el futur millorarà o que això poden ser coses modernes, però realment és que no és un futur ni són coses modernes, és que és el ara, és l'actualitat, és el present, és el que tenim. No tenim que treballar per el que vindrà, sinó per el que tenim. Però bé, xics i xiques, pues, moltíssimes gràcies per tota la informació, per tots els detalls, per tota la visibilitat que heu aportat, per tot el que heu treballat. Ha sigut superfàcil seguir-vos i aprendre un poc més sobre el món de la diversitat sexual, com la viviu vosaltres els adolescents, com es veu des del centre, i recordant que encara que queda un llarg camí per parlar, per fer, i perquè arribem a una igualtat completa i una empatia, heu demostrat que sí que hi ha tolerància en les actuals generacions. Moltíssimes gràcies a tots, als presents i als oients. I per descomptat, a l'IES, la Vall de Segó i la Ràdio de la Vall de Segó. Estem molt agraïts i agraïdes per l'acollida que estem tenint durant tot el curs escolar. Però estem arribant ja a la fi del curs. Ens queda molt poc per finalitzar aquesta etapa. Però abans de finalitzar-la, portarem un últim podcast on parlarem sobre ludopatia. No podeu faltar. Us esperem i fins la pròxima.